dia, sòcies i socis del Centre Europeu. Com veieu, aquí nosaltres no parem i tenim ganes de poder-vos explicar alguns edificis, algunes rutes que esperem que ben aviat puguem fer i, per tant, animeu-vos a descobrir, com sabeu que nosaltres també ens agrada descobrir alguns edificis i alguns indrets especials. Sabeu que a mi m'agrada molt el modernisme i fa temps amb el centre vam anar a Ripoll a veure una esglésieta petita que hi ha amagada en el barri, al carrer d'Hospital, allà en el barri que es diu el Ninot. No està a la majoria de rutes turístiques a Ripoll, tots pensem sempre en el monestir de Ripoll, però és una capella molt curiosa, que és una capella modernista, construïda el 1912 per un gran arquitecte del modernisme que potser alguns ja coneixeu, que és el Joan Rubió i Bellver. En Joan Rubió i Bellver va néixer a Reus, per tant, com molts altres arquitectes, i també com els altres arquitectes que van néixer a Reus, ell va estar molt vinculat també amb Gaudí. Ell va néixer per això més tard. Ell va néixer als anys 70 del segle XIX, per tant seria d'una generació posterior a Gaudí, i ell va estudiar arquitectura a Barcelona amb professors com el mateix Domènech i Muntaner, per exemple. Es va desvincular aviat de l'escola d'arquitectura i va estudiar precisament amb Gaudí. Va ajudar-lo primer en el que seria alguns dels seus projectes, sense ell fer-ne cap, diríem. El va ajudar amb la Torre Bellesguard, el va ajudar amb la Sagrada Família, el va ajudar sobretot amb la restauració de la catedral de Mallorca. Ell va anar a Mallorca i va deixar-hi fet alguns edificis, a Sóller, a la mateixa ciutat de Palma. Tenim edificis com el Can Casasalles, que també és interessant, o altres edificis curiosos. Doncs dic, com aquesta primera col·laboració és interessant saber que Rubí Bellver va ser un arquitecte titulat, dels primers arquitectes titulars que va col·laborar amb Gaudí. Per tant, és curiós veure aquesta vinculació amb Gaudí, que sempre anirà amb articles posteriors, fent-li una lloança al genial arquitecte modernista. Sí que és veritat que després, amb algunes desavinències amb Jujol, faran que s'aparti una mica de la col·laboració amb Gaudí i que ell vagi rebent ja pròpiament projectes personals. Tenim cases a Barcelona molt interessants fetes per aquest arquitecte, com la casa Golfarix, que seria de les més conegudes per tots vosaltres, segurament, o quan anem cap a l'avinguda Tibidabo, el que seria la casa que es coneix com la Fara Blanc, allà on hi ha l'Assador de Arandes, una casa amb la qual va guanyar el premi al millor edifici que s'otorgava a l'Ajuntament. També altres edificis també per la zona del Tibidabo i també va ser un arquitecte que es va preocupar molt per l'arquitectura de l'art gòtic i va fer llibres i projectes sobre el que seria la restauració d'aquest barri gòtic. De fet, és l'autor del famós pont neogòtic que va des del Palau de la Generalitat fins a la casa del que seria dels Canonges, on hi ha el pis del president de la Generalitat. Aquell pont famós que molta gent es pensa que és realment d'estil gòtic, però que, com us dic, va ser construït el 1928 per aquest arquitecte, el Rubió i Bellver. Aquest arquitecte, com us dic, va deixar feta sobretot obra a Barcelona, a Palma i també a Ripoll. A Ripoll, doncs, hem anat algunes vegades, hem fet algun recorregut i precisament hi ha 3 edificis, el que seria la Casa Siquers, la Casa Bonada, que serien dos edificis, un ja seria postmodernista. La Casa Bonada, en canvi, seria un edifici fet de pedra que es veu quan anem amb l'autocar, es veu al costat de la carretera mateix, però el més interessant de tots és el que seria Sant Miquel de la Roqueta. És una capella molt petita, construïda, és la que us volíem comentar avui, que és aquesta capella que Rubió i Bellver va fer per el que seria un personatge, els seus terrenys, en un lloc on hi havia una capella dedicada a Sant Miquel, és el Marià de Dalàs, el baró de Vilagaià, que va fer com una mena de creu de terme, podríem dir, però era la capella pròpiament dita. El curiós d'aquesta capella, que va ser feta, com us dic, el 1912, la inauguració va ser poc sumptuosa perquè el que seria aquest baró va morir poc abans de la seva inauguració, però el que és curiós de la capella és que en Rubió i Bellver va estudiar el que serien l'arquitectura de la pedra seca, tan coneguda a casa nostra, avui valorada com patrimoni de la humanitat, i que va estudiar i va agafar pedres sense treballar, còdols de riera, per construir aquesta capella. En aquest cas, sí, per això que el Rubió va utilitzar
ciment per poder-les unir. Però treballant una mica el que seria l'estructura d'aquestes cases i aquestes cabanyes de pedres seques i també el que serien les voltes còniques. Si veieu, amb aquesta capella, té com una construcció, un cimbori central cònic, i després al voltant també uns altres construccions còniques fent com una planta molt centralitzada. També apareix molt a voltes parabòliques, que trobem també típiques del modernisme de Gaudí i que ell també utilitza en aquesta construcció tan curiosa que quan la veus sembla com una petita caseta quasi bé d'un nan, una casa fins i tot de conte. És una capella però té un aire realment molt curiós i molt interessant de conèixer. La capella per això des del 1936 va deixar de tenir culte i va estar allà una guarnició militar i va estar també fins i tot veïns i nens jugant allà. Diuen que van néixer fins i tot uns veïns immigrants, van néixer els seus fills a dintre. Finalment ha sigut lloc per guardar-hi un pas a Setmana Santa i està pendent de restaurar-se. S'hi fa una festa al voltant i és un lloc que, a veure si ben aviat ens en podem acostar-nos perquè, com us dic, és un lloc molt i molt curiós que tenim a la ciutat de Ripoll i que feta modernista i feta per aquest arquitecte. Investigant per l'auge precisament d'aquesta obra d'en Joan Rubió i Ballbé, he descobert que hi ha també una altra construcció que no coneixia, que seria en el barri del Can Rectoret, que estaria entre Vallvidrera i les Planes. En aquesta urbanització hi va fer un safareig per un sanatori per curar la tuberculosi a Collserola, que no es va arribar a fer, però l'edifici que va fer el Rubió i Ballbé el 1905 s'ha conservat. És un edifici molt curiós, està en projectes a veure què hi faran, si un restaurant o algú, però s'ha conservat molt perquè és molt geomètric, s'allunya una miqueta de les seves obres típiques, que sempre tenen una petita influència històrica i que és una cosa interessant que haurem d'anar a investigar. Això deixem també per veure si ens animem i anem a fer un dia una caminada per allà a Collserola i descobrim aquesta capella. Bé, acabo aquí aquesta explicació. Espero haver-vos obert la curiositat per descobrir aquestes petites joies, aquestes petites meravelles que tenim a casa nostra del modernisme i d'aquests genials arquitectes que potser no són Gaudí, aquests tan coneguts, però que un músic, en Rubió i Ballbé, té molta obra i és una arquitecte realment molt interessant que hem d'anar coneixent de mica en mica. Una abraçada a totes i a tots i ens veiem ben aviat amb un altre vídeo i ben aviat també amb les superes sortides que podrem fer amb el centre. Una abraçada, fins aviat.